Hola a tots, el meu nom és Fran Sevilla i després de tant de temps sense agafar la càmera, sí, pense que ja era hora de sentar-se així i fer una xerradeta amb vosaltres. En l'anterior vídeo que vaig pujar al canal, que per cert si no ho haveu vist vos deixo l'enllaç per aquí, parlàvem entre altres coses de com es veu afectada la figura de la dona dintre d'un sistema heteropatriarcal. Doncs bé, avui anem a donar-hi la volta i parlarem de l'home. Parlarem de com nosaltres també ens vegem oprimits per culpa d'aquest sistema. Aquest sistema de merda. De merda. El sistema de merda. La societat, en el moment que ta mare va al metge, es fa l'ecografia i li diuen filla meva, el que vostè porta és una pil·lila, ahí dins, ja et marcarà estos comportaments, ja et diran quins són estos comportaments i quines són les teues aptituds. Fa igual el que tu senques, fa igual el que tu t'agrade. Tot això fa igual. Però ells ja el guiaran i ja el diran com tens que ser. Perquè, clar, això són els comportaments i les aptituds que el toquen per tindre aquests genitals. I el mateix passa amb les dones. Així que tu, per collons, tens que seguir aquest camí. Fa igual el que t'agrada, fa igual tot. Tu tens que seguir el camí de la resta. Si teneixes ahí, vamos, no sé, eres satan. Arriben a decidir per nosaltres, fins i tot, amb què tenim que follar, quins colors tenim que vestir, que per cert, adivineu quin color és el nostre. A quin joc tenim que jugar. Tot. Ens ho diuen tot. Ah, que per cert, si tu no saps, tens un aniversari d'un xiquet i no saps què regalar-li, no et preocupes, perquè la jugueteria de tu posa fàcil. Tens el corredor de niños i el corredor de niñas. O sigui, tu ja saps que tu tens canal de niños, perquè ahí està lo que ahí va agradar i clar. També ens diuen, ens marquen com ens tenim que comportar en públic. No podem plorar, tampoc, no podem mostrar els nostres sentiments en públic, perquè clar, cuidao que plores davant d'algú. Que tenim que ser uns líders, que tenim que ser uns protectors, tot. I ens tenim que agradar tots els esports. Cuidao, però no qualsevol esport, no, perquè clar, la gimnàsia rítmica, el ballet, tot això no es contempla com a esport. Ens té que agradar els esports heteronormatius. I tot això es comencen a inculcar-nos ja des de parvulets, des que anem al col·le, que són super crios, ja es comencen a inculcar-nos tot això. Ens diuen, ens donen ja el valor per jugar, ens donen ja el babi del color aquest per anar al col·le. Tot això ja ens inculca el profe quan tens, no sé, 2 anys que anem a part, uns 3, no ho sé, o 4, el que siga. Que em pregunte jo, acaso un color, un joc, un esport, va determinar la sexualitat del meu fill? Doncs ells pensen que sí, i nosaltres, com a subnormals, com a burros, caiem en la trampa d'oprimir el lliure pensament i les lliures maneres de que el nostre fill es desenvolupe creativament. O sigui, li oprimim tot. Li clavem una sèrie de prejudicis al cap que és brutal. Després està aquesta pressió de la societat que ens clava als homes, no? Que quan ja he comentat abans, de que, clar, tu naixes amb una pressió de dir, ostres, és que jo tinc que ser, doncs això, superfort, tinc que ser el protector, si tinc una família, tinc que ser el cap de la família, tinc que endur tot endavant, és com, cuidao, o sigui, a què juguem? Per favor, alguna volta vos heu parat a pensar la càrrega mental tan brutal que suposa per a un crio tot això? Però què passa si no complixis aquests requisits que marca la societat? Què passa si tens la suficient intel·ligència com per a mostrar-te al món de la manera que tu vulguis ser i de la manera que tu vulguis actuar? Doncs que t'etiquetaran en 2 categories, val? N'hi ha 2, fàcils. Una és la de maricó i l'altra és la de naza, i d'ahí podem derivar diversos sinònims, val? Aquestes categories te les adjudicaran com algo dolent, com algo d'inferioritat. Ells creuen que per comparar-te amb un homosexual o amb una dona ja significa que vas a ser una persona dèbil, ja significa que vas a ser una persona submissa, ja significa que no van a donar-te bé, no se te van a donar bé certes coses. I el dic, que no sé si és pitjor, el que ho diu o el que s'ho pren com algo dolent. I per a mi és tot el contrari. Per a mi, una dona o un homosexual són persones que lluitem diàriament per una societat que ens oprimís. Demostrem una valentia brutal. O sigui, que tots els dies tinguin que estar juzgant-te, que tots els dies tingues que estar argumentant i defendent-te cap a la resta, mostrar-te diferent i no tindre por a mostrar-te diferent. Per a mi ja és un clar exemple de valentia, o sigui, que a mi que m'insulten o que vulguin insultar-me amb aquestes 2 paraules, amb aquestes 2 categories, perdona, per a mi és un clar exemple de valentia i de victòria. La veritat que no entenc l'insult on està ahí. Però bueno, per això dic que no sé si és pitjor el que ho diu o el que s'ofèn. Per sort, cada vegada són més els homes que lluitem contra aquest sistema, contra l'heteropatriarcat, que és un sistema que ens oprimeix i ens anul·la totalment com a persona. M'agradaria llançar un missatge a tots, i és el que deixeu que els vostres fills, que les noves generacions, fills, nebots, nets, el que siga, siguin lliures
deixeu-li la llibertat, oferiu-li la llibertat. Oferiu-li la llibertat de que vestisquen amb el color que vulguin, amb la prenda que vulguin, que juguen al joc que vulguin jugar, que practiquen l'esport que vulguin practicar. No les inculqueu als xiquets la por al que diran sobre ells. Anem a fer el contrari, anem a donar-li eines, anem a ensenyar-los a ser superforts emocionalment, que siguin forts, que no els afecte res d'això, del que li puguen dir. Deixeu que la seva intel·ligència, que mostren la seva intel·ligència al món, que puguen expressar-se creativament en tot el que vulguin i que vosaltres aneu a estar ahí per a recolzar-li, que siga un punt de recolzament, una fortalesa per a ells. Doneu-li aquestes eines, no us preocupeu per què poden dir els altres sobre ell. Preocupeu-vos per la seva felicitat, per com ell pot ser feliç. I si us ha paregut almenys un poquet interessant aquest tema, us convido a tots a que ho difundeu per les vostres redes socials i a que li donem visibilitat. La veritat que no es parla molt, no es tracta molt i pense que té un punt molt fort en el que podem qüestionar-nos certes coses, certes actituds i sobretot mirar cap a nosaltres i veure què és el que fem i què podem fer per a canviar tot aquest sistema. Us convido també a que us subscrigueu al canal, aniré pujant vídeos regularment parlant sobre temes que jo trobo que poden ser molt interessants i també que li doneu like. Us deixaré també per aquí totes les meves redes socials perquè pugueu seguir una mica més de prop i que pugueu contactar-me també si voleu dir-me que us agradaria que parlàvem sobre algun tema en concret, tot és benvingut. I ara sí, em despedís, us envio una abraçada infinita i ens vegem en el pròxim vídeo. Adeu!